Hi ha clarament una falta de recolzament del govern valencià al sector agrícola i ramader, un sector especialment colpejat per la crisi que ara a més ha de suportar la morositat del Consell. Per això nosaltres des d'Esquerra Unida veiem imprescindible que es pacte un calendari de pagaments que siga creïble.